A la Mumu ja no li fan por les rates. Mumu, avui al matí he vist una cosa que no t'agradarà gens. Què has vist? Em fa por explicar-t'ho, perquè l'últim cop que em vaig veure et vas posar una mica histèrica. Rita, no diguis bestieses. No hi ha res que tu puguis veure que em posi histèrica. Per més esgarrifós que sigui. Va, digue-m'ho. Com tu vulguis. Mumu, avui al matí al bosc he vist una rata. Què? Auxili, auxili! Ja t'he dit que et posaries histèrica. No estic histèrica, no estic histèrica, no estic histèrica. És que tinc ganes d'estar aquí dalt. Segur que no et fa por baixar a terra? No, esclar que no. Així que si et faig baixar creus que no et passarà res? Tu no ho faries, això, oi que no? Rita, no ho facis. No ho facis. No ho facis. Auxili, rates! Ui. Ho veus, Mumu? No t'hauria d'haver dit res. Només era una rata i era al bosc. Ja saps que com que et fan por els hi vam demanar que sisplau no vinguessin. Fa anys que no se'ns acosta cap rata. Va, no siguis ximpleta. Baixa, que aquí no hi ha res. De cap manera, no penso baixar d'aquí, Rita. Molt bé, d'acord. Doncs ja me'n vaig amb els altres a berenar. Ai! Hola, Rita! Saps què eren els crits que hem sentit? Ai, era la Mumu, que s'ha posat histèrica quan li he dit que havia vist una rata al bosc. Oh, però si ja saps que a la Mumu li fan pànic les rates, per què li has dit? Ai! Em pensava que després de tants anys ja no li farien por. Ai! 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 Saps què? Podríem fer alguna cosa perquè deixés de tenir por de les rates. I què podríem fer? Tinc una idea, escolteu. Podem convertir el cotxet en una rata i fer que empaiti la Mumu fins que quedi rendida. Quan estigui tan cansada que no pugui més, el cotxet rata se li acostarà lentament i la Mumu haurà d'acceptar que les rates no fan por. Jo ho trobo una mica cruel. Ja, però és l'única manera que no tingui por de les rates mai més. A veure què passa. Ja n'estic tipa d'estar-me enfilada al tobogan. Val més que baixi. Però què passarà si ve una rata? Ara que ben mirat fa anys que no en veig cap. Potser la Rita només m'ho ha dit per espantar-me. Vinga, seré valenta i baixaré.
deixar d'empaitar-me! Escolta, rateta, fem un tracte. Si m'has de mossegar, mossega'm d'una vegada. Però ja n'hi ha prou de seguir-me. Jo ja no puc donar ni un pas més. Espera un moment. No deixes d'empaitar-me, però no em fas res. Ets una rateta molt estranya. Em pensava que em mossegaries. Hola, Mumu. Què hi fas aquí terra? No us ho creureu. Hi havia una rata que m'empaitava i jo em pensava que se'm menjaria, però quan m'he aturat no m'ha fet res. I ara encara et fan por, les rates? Em sembla que ja no. Cap de drap! El tren! Quin dia més maco que fa avui! I mira aquesta flor! Quina bona olor que fa! Hola, Granoteta, bon dia! Vols jugar amb mi? Granoteta, no te'n vagis, que vull jugar amb tu. Granoteta! On ets? No tinguis por, només vull jugar amb tu. On es deu haver ficat? Granoteta? Granoteta? Que jugues a fet amagar? Olga, Milo, ha passat una cosa terrible. Què, Rita? Avui la Mumu no ha berenat. I per què dius que és terrible? Perquè la Mumu no s'ha descuidat mai de berenar, Milo. És tan terrible com si un dia no sortís el sol. A més, ja fa 3 hores que la busco i no la trobo enlloc. Això sí que és un problema. L'hem de trobar de seguida. Anem a buscar-la, va! Però on la busquem? Cadascú no podria provar en un lloc diferent. Però a peu trigarem molt. Em sembla que val més que agafem el tren i que anem tots junts a buscar-la. Bona idea, Milo! Porta el tren de pressa! Nois, avui anirem en tren. Tothom a punt? Doncs som-hi, vinga! Granoteta! Si encara jugues a fet amagar, deixa-ho córrer, que jo ja me n'he cansat. Com se m'ha acudit endinsar-me al bosc tota sola? Em fa l'efecte que m'he perdut. No veuré mai més els meus amics. Pobra de mi. Hola, Vaqueta. Per què fas aquesta cara tan tristoia? És que m'he perdut al bosc. T'he vist al jardí de flors i he volgut jugar amb tu. I com que has marxat corrents, m'he pensat que volia jugar. Aleshores t'he seguit i m'he perdut. Ostres, crec que tens un problema. I un problema gros. Ja ho sé, Granoteta. Vols que t'ajudi a sortir d'aquí? I com ens ho farem? No sabem com s'hi va a casa meva. No sabem com s'hi va, però podem buscar el camí juntes. Em sembla molt bé, Granoteta. És fantàstic, has tingut una idea genial. És un joc? Com comencem? Doncs ens posem a caminar i ja ho veuràs, tot anirà bé. Et segueixo. Mumu, on t'has ficat? Mumu! Faré sonar el xiulet del tren perquè sàpiga on som. Em fa l'efecte que no és al llac. Anem a mirar en alguna altra banda. Tens raó, Alfred. Vinga, nois, en marxa, agafeu-vos ben fort. Mumu! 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 Potser s'ha quedat a viure amb les ovelles i no la tornarem a veure mai més. No diguis això, Alfred. Segur que la trobarem, no t'amoïnis. Ja fa una bona estona que caminem i ni rastre de casa meva. Jo diria que falta poc. Tranquil·la. Em podré quedar a dormir amb tu si no trobem els meus amics? Esclar que sí. Sí! Si no et fa res dormir a l'aigua. Què?
A l'aigua, dius? Jo m'estimo més dormir ben eixuta dins un llitet. No sóc una vaca aquàtica. Les granotes passem molta estona a l'aigua i sovint hi dormim i tot. Però de vegades dormim a terra. Ja et trobarem un bon lloc. Gràcies, granoteta. També estaria bé trobar alguna cosa per sopar. Milo, torna a fer sonar el xiulet. Momo! Momo! Callets! Sembla que tampoc és per aquí. Doncs si no la trobem ara, avui ja no la trobarem i haurà de dormir a cel obert. Val més que tornem cap a casa. Què és aquest soroll? Oh, deuen ser els meus amics que em busquen. El soroll ve d'allà. Som-hi de pressa, que no marxin. Mira, Momo, aniràs més ràpida si en lloc de córrer saltes com jo. Mira! Entesos. Vinga, granoteta, que marxaran. Continua tu! Vas més de pressa tota sola. Segueix aquest camí i arribaràs de seguida. Adéu, granoteta, gràcies. No m'abandoneu, nois. Pobre Momo, aquesta nit estarà tota soleta. Sola, passant gana i fred. Espereu-me, no marxeu. Rita! Para, que sento alguna cosa. Rita, gràcies per haver-me vingut a rescatar. Que malament que ho hem passat, Momo. Em sap greu, nois. No tornaré a anar al bosc tota sola. Us ho prometo. Us estimo moltíssim. I nosaltres a tu, Momo. El cuc que es va convertir en papallona. Oh! Bon dia, cuc. Hola, bon dia, cuquet. Potser no m'entén i jo no sé parlar l'idioma dels cucs. Però si li parlo més a poc, potser m'entendrà. Estimat amic cuc, no sé si m'entens o no, però et voldria desitjar bon dia perquè avui fa un dia molt maco i estic molt contenta. I quan estic contenta m'agrada desitjar bon dia als meus amics. Per mi no és gaire bon dia. I per què no, cuquet? Com que em semblava que feia bon dia, jo creia que tothom pensaria el mateix que jo. Tota la vida he volgut veure el món i anar a molts llocs, però sóc un simple cuc i no podré veure res de res. Ni el mar, ni els boscos, ni els volcans. Doncs ja tinc la solució al teu problema. Només cal que vagis més de pressa. Però no una mica més de pressa, moltíssim més de pressa. Mira'm a mi. Si vaig a poc com tu, no arribo gaire lluny, però si vaig molt de pressa... Ara sóc aquí, ara sóc allà, ara aquí, ara allà, i ara aquí, i ara aquí. I ara allà, i ara aquí. Milo, crec que hauríem d'anar a veure què li passa a la Momo. Fa unes coses molt estranyes. Que et passa res, Momo? A mi no em passa res, però el nostre amic Cuc està molt trist perquè vol viatjar i veure món i no pot, pobret, perquè com que és tan lent mai no arriba enlloc. Per això jo li deia que si anés molt i molt de pressa arribaria a més llocs. Però, Momo, que no ho veus que tu vas molt més de pressa perquè ets una vaca veloç? Però que el Cuc no podrà anar mai tan de pressa com tu. Ell és molt petit i no té unes potes grosses com les teves. Ei, que jo no tinc les potes grosses. Amic Cuc, no estiguis tan trist. T'asseguro que d'aquí pocs dies podràs anar tan lluny i tan de pressa com vulguis. Això és impossible. Has sentit parlar de la metamorfosi? No. Doncs és una cosa fantàstica que està a punt de passar-te. Aviat deixaràs de ser un simple cuc i et convertiràs en la papallona més bonica i elegant de la vall. Una papallona?
Quan els hi arriba el moment, els cucs es converteixen en precioses papallones i així poden volar on vulguin. I quan serà que em convertiré en papallona? La primera cosa que has de fer és fabricar un capoll de fil i posar-t'hi a dormir. I quan et despertis ja seràs una papallona. Moltes gràcies, amics. M'heu fet molt feliç. Mumu, tingues paciència. El nostre amic Cuc no es convertirà en una preciosa papallona en un dia. Doncs jo em quedo aquí. Com vulguis. Adéu. Adéu! Ja surt, ja surt, ja surt! Mireu, nois, ja surt! Ànims, amic Cuc, tu pots, ànims! Ara ja no és un cuc, ara és una papallona. Això tant és. El més important és que s'ha convertit en una papallona preciosa. Sí! Oh, que bonica! Jo vull ser una papallona com ella, tan maca i tan rebonica. I jo també. Ets molt bonica! Vola, papallona, vola! Vola, papallona, vola cap on tu vulguis. Ara ja pots anar a tots els llocs que volies veure. Vola lliure com el vent! Pa, pa, ra, pa.